En Nil i la Júlia, tots dos de 15 anys, fa mesos que surten. Sovint parlen de confiança i de no tenir secrets entre ells. Un dia, mentre estan junts, en Nil li diu: Si no tenim res a amagar, podríem tenir les contrasenyes, no? La Júlia dubta uns segons, però finalment li dona la seva. En Nil també li dona la seva i tots dos ho viuen com una prova de confiança. Així confies en mi? Els primers dies no passa res, però al cap d'un temps, en Nil comença a entrar al compte de la Júlia, per curiositat. Mira amb qui parla, revisa missatges antics i de vegades li pregunta. Per què parles amb aquest noi? Això no m'ho havies explicat. La Júlia se sent incòmoda, però no sap com dir-ho. Pensa que si es queixa, pot semblar que té alguna cosa a amagar. Un dia canvia la contrasenya sense dir-li. Quan en Nil ho descobreix, li escriu: Per què l'has canviat? Què amagaves? La Júlia es queda paralitzada. No vol discutir, però tampoc se sent bé amb la situació. Des d'aquell moment, comença a sentir que ha perdut una part de la seva intimitat, però no sap com recuperar-la sense generar un conflicte.